El velatori a Sa Majestat Carnestoltes, el rei del carnaval, va posar nit punt i final a 11 dies de festa a la ciutat de Vinaròs. En esta vegada, al igual que l'arribada de Carnestoltes, la façana marítima vinarosenca es va convertir en l'epicentre de la gran festa carnavalesca que la ciutat ha viscut en la presència de milers de persones, sobretot el passat cap de setmana. Creo que Sa Majestat ha vist pels carrers del nostre poble. També està molt content d'anar pels pobles, perquè diu que els xiquets i xiquetes dels diferents col·legis de Vinaròs són molt, molt aplicats. I quan una població és aplicada, no se perd el temps. I això dius, diu, perquè Vinaròs deu de seguir amb bon humor i sana ironia. Esteu d'acord amb això, amb els reis? Que vos se note que això pareix un pelatori de veres. I com veieu aquí, el que dia és una sardina fashion, antigament dien mal any de sardina, Vinaròs de la ruïna. Però això no té res que veure ja. El nostre port el tenim aquí, la sardina, que no la cremarem, me consta, sinó en canvi de protocol d'última hora, mai se sap. Perquè és una sardina molt marxosa. I atenció, ara sí, ve l'apartat meu per a despedir a Sa Majestat Carnestoltes, que d'aquí una estona, en aquell gran contenidor que tenim al davant del carró de l'Àngel, el cremarem. Sortirem d'aquí en cercavila, acompanyats de la muixaranga, i ells formalitzaran com una peana, simbolitzant la crema de Sa Majestat Carnestoltes, el rei del carnaval. Però ara va pa vatros, també me'n recordo jo. Vull comprendre que amb les nostres reines has tingut una relació molt tendra, però el calendari no para i ens indica un nou dimecres de sang. Carnestoltes, vinarosencs, sou autèntiques feres de la festa, d'una ciutat simpàtica i llesta. Visca les reines del carnaval de Vinaròs, visca les comparses i visca Vinaròs. Els plors d'alegria de les 33 reines del carnaval de Vinaròs, això sí, carregades d'un rigorós dol, van donar a la festa ja pràcticament l'últim vol. Així mateix, en esta tradicional celebració hi van participar la muixaranga de Vinaròs i la colla d'Olsaina i Tabal de la ciutat. Hi ha que remarcar que tot just amb el dia d'ahir, la bona companyia ha sigut del temps que s'ha comportat i de quina manera durant les festes del carnaval a Vinaròs, ja que a l'hora de parlar hi ha plena sintonia, que el bon acompanyament ha fet que la gent hi participés i de quina manera d'unes grans festes del carnaval de Vinaròs en estos 11 dies que ahir, amb el judici final a Sa Majestat Carnestoltes, on moltes reines encara volien que es quedés una temporada més a Vinaròs, però naturalment dimecres de cendra està aquí a la porta i les costums i tradicions hi ha que complir-les. Ja se'n diu, cada fruita al seu temps. Carnaval, carnaval, el de Vinaròs, el del 2016, ja és història del... Acaba la festa del Carnaval a Vinaròs, acabem de cremar el rei Carnestoltes, Abilio Segarra, el president de la Junta Gestora del Carnaval de Vinaròs. Com ha anat aquesta festa? Molt bé, molta gent, molta participació, com tots els anys, i molt bé. Avui en aquest acte, ja veiem aquí tota la gent que hi ha ara en aquests moments, molta participació en aquest acte. Si anem una miqueta per dies, de cara a l'últim cap de setmana, les desfilades, com podem dir que hem anat? Bé? Sí, el canvi d'horari que s'havia fet, etc. Home, el canvi d'horari ha anat bé perquè m'ha acabat pront. Hi ha hagut parons aquest any bastant greus, però bueno, també havíem fet una prova, però bueno, dins del que cap, a les 10 pues, la gent ja estava cap a casa, l'afluència ha sigut massiva, nosaltres vam ficar 2.400 cadires a la venda, hi havia 1.900 venudes, diguem, molt bonico en això de l'afluència. Jo tinc... Sé que han vingut bastant més autobusos que l'any passat i, bueno, i van fer un espectacle allà al País Valencià, crec que molt bonico. A més, la presència del president de la Generalitat Valenciana, que feia molts anys que no venia a Vinaròs, i trobo que ha sigut un espectacle molt, molt bonico. Realment, la majoria de carrers estaven plens, se noten una mica la feina que s'havia fet abans de promoció, publicitat, etc. Sí, aquest any hem tingut la sort de poder fer una bona promoció en Renfe, en Adif, ja que tenim un traje de carnaval a l'estació de València, i bueno, la gent aquest any pues, se notava molt les ganes de vindre aquí al carnaval, entonces, per això estem molt contents de l'afluència que hi ha hagut. El diumenge també hi havia prou gent, no tanta, però bueno, diguem, jo crec que les perspectives han sigut molt bones.
No sé si com a junta gestora la intenció és de continuar, de que hi hagi algun tipus de canvi. De totes maneres, de cara a pròxims anys, se buscarà que la festa sigui reconeguda a més nivells, intentarà treballar en plena pujant. A veure, nosaltres el que hem fet aquest any ja hem pujat, crec que un nivell més. Diguem, nosaltres ara acabarem de tancar l'any i com vam dir que doncs, nosaltres hem de convocar eleccions. Si hi ha alguna persona que vulgui se fer el càrrec del carnaval, nosaltres ho tindrem tot preparat per ell perquè se faci el càrrec del carnaval. Nosaltres hem fet la feina que teníem que fer aquest any i nosaltres doncs, bueno, estem molt contents, el meu equip. Jo tinc que agrair molt, no només estic jo sol, tinc un grup de persones que han estat detrás ajudant-me i a ells li estic que agrair tota la feina que hem fet. Diguem, hasta on hem arribat ara, doncs, ha sigut gràcies a ells, diguem, tots som un equip. Moltíssimes gràcies, tanquem ja el carnaval i hasta l'any que ve més i millor. Molt gràcies, Abilio. Vale, adéu.